la Comunitat Valenciana hi ha més de 230 cellers. Una xifra que reforça la idea que entre els valencians i el vi hi ha alguna coseta més que una gran amistat. Al llarg i ample del territori es conreen un bon grapat de varietats de raïm. La més estesa és la Boval, però en tenim moltes més. Respecte als vins de la terra de Castelló, Forcallat i Malvasia són les varietats que més es fan servir. En la denominació Utiel-Requena predominen les varietats Syrah i Merlot. I des de fa més de 30 anys s'elabora el cava amb varietats com la Macabeu. La denominació d'origen, València, usa molt la Garnatxa o el Moscatell, conreat a prop de Xest o Xiva. I per últim, en la denominació d'origen, Alacant, destaquen varietats com la Giró, la Merceguera o el Monastrell. El Moscatell també s'hi cultiva moltíssim i és un dels emblemes de poblacions com Xaló o Teulada. Visca el vi!